Aquest cap de setmana no hi ha hagut futbol a primera, però això no ha impedit el resum de Jordi Grau. Anem amb el resum del Jordi Grau aturada per seleccions, ens ha privat del Barça aquesta jornada. Sort que va jugar el segon millor equip del món, el Barça B. El filial Blaugrana va pallissar el Racing amb un contundent 0 a 0. Qui està cridat a ser el nou Messi? Va fabricar aquesta gran jugada, que va acabar amb la rematada espectacular d'aquest altre jugador, que està cridat a ser el nou nou Messi. Però l'àrbitre va anul·lar la jugada i considerar que era massa bona per un partit de segona divisió. Més tard, el Racing es va poder avançar, però el nou Messi de la porteria va desviar la pilota amb el seu superpoder. Durant el partit, van veure els valors de la Masia en imatges com aquesta. Un jugador del B agafa el rival per ajudar-lo a que no caigui. Ben fet, el rival també és company. L'equip cap no va demostrar els mateixos valors en aquesta acció, en què el jugador del Racing li trenca la cintura descaradament al jugador del B. Després d'això, aquest xicot va passar de la categoria nou Messi a la categoria nou fichatge de l'Espanyol. El partit va acabar amb una gran notícia. Com que no hi ha hagut partit de primera, el Barça de veritat continua líder en solitari. Així que disculpeu, però me'n vaig a reservar lloc per a la rua d'enguany.